Sales de joc. Molt bé, doncs tiro, Quila, tu que ets el senyor de... És la teva secció. Doncs endavant. Anem-hi. Avui, en el marc de Sales de joc, us explicaré la història d'un correl a català. Una història que serà una mica com una nina russa, perquè dins d'aquesta història hi haurà petites històries, sortiran altres correles representatius del nostre món, també sortiran reflectits. Un sales de joc en què és un ecosistema de correles. Sales de treball. Un ecosistema, sales de no joc, sí. Millor que no camps de treball. Efectivament. La dinàmica del joc serà senzilla. Jo us aniré explicant la història i en alguns moments clau, rellevants d'aquesta història, vosaltres haurem d'endevinar entre diferents decisions possibles quina decisió pren el nostre protagonista. Sempre la C. De correla. Sí. De correla. Amic. Tot entès, no? Doncs comencem. La història que us explicaré avui és la història d'en Cosmin. En Cosmin va néixer a Guissona l'any 2004, poc després que els seus pares s'instal·lessin provinents de Cluj-Napoca, la capital de la regió històrica de Transilvània a Romania. Òbviament, a sales de joc mai faltaran les regions històriques, ja ho hauríeu de saber. Clàssic Cluj-Napoca, Sí, clar. És una ciutat bastant... Jo m'he rigut d'ignorància. De què està parlant ara mateix? És una ciutat bastant important. Bueno, és això la capital històrica d'una regió, d'un mamotreto com és Transilvània. Estic convençut que els nostres oients la tenen. Sí. Amb motiu de l'enginy emprenedor de Bonària, clarament el Microsoft segarrenc, com m'agrada dir a mi, el Porcosoft. Un software sofisticat que consisteix en menjar porc com si no hi hagués demà. No he pogut treure el que volia perquè tenia aigua. Bueno, Guissona, gràcies a Bonària, Guissona va consolidar-se durant la infantesa d'en Cosmin com el municipi de l'estat espanyol amb un major percentatge de població migrant. De fet, em sembla, això s'hauria de consultar, que és l'únic municipi amb major percentatge de població migrant que no migrant. Igual elegido Almeria es ronda, Deu estar por ahí també. El que passa és que Guissona és molt més petit, deu ser fàcil. Per raons espirituo-metafísico-culturals que algun mal anomenat marxista, cipotudo i rojipardo un paper que he perdut, explicaria passivo-agressivament i sense deixar intervenir cap de les dones presents per causa d'un seguit de traumes freudians que l'han convertit en una persona misògina sense que en sigui conscient, per causa d'aquests motius espirituals, dic, en Cosmin hagué de lidiar amb el criptoracisme de diversos conciutadans catalans seus. Segurament, l'experiència de criptoracisme que més el va ratllar fou la situació en què se li preguntava «I tu, Cosmin, d'on ets?». En Cosmin, càndid i bondadós, responia habitualment de Guissona, amb una E que ni els mateixos Guillem i Lluís Companys, per citar dos lleidatans igualment il·lustres, haurien pronunciat amb més naturalitat. Guillem, ets tu? Sí, sóc jo. jo. O pensava que Guillem Companys no... El germà. No sé si potser sí, però bé, en qualsevol cas. Molts dels preguntadors insistien a demanar-li una altra vegada però en sèrio, Cosmin, d'on ets? Perquè algo raro passava a la ment d'aquella gent. Aquesta gent, doncs, tenien clarament un rampell molt trist de racisme, criptoracisme, que jo crec que segurament està al nivell d'una fusió tipus bola de drac entre Josep Anglada i Torrente. Com a nivell de racisme, digués. Jefe final, Sí, una mica jefe final. En qualsevol cas, en Cosmin tinga una infància feliç, envoltat de la família i dels amics de l'institut. Als 16 anys decideix que vol estudiar dret a la Universitat de Lleida. Els pares estan contents, però l'esperonen a que trobi una feina d'estiu per aconseguir diners, perquè la vida del treballador no és fàcil i anar a la universitat i pagar els mal anomenats preus públics de la matrícula no és fàcil. I dic mal anomenats perquè en realitat s'haurien d'anomenar preus públics. Hòstia, anava a fer la mateixa broma, Guillem! Els huevos toreros de la pella que va ficar aquests preus. Sabia que era una broma teva. Convergència. Sí, bé. Us a banda, quina feina ha d'agafar en Cosmin? Us dono 3 opcions. Primera opció, broker a la borsa de Guissona. Broker d'ossos, no? Pues sí, broker de tocinets. Segona opció, guarda de seguretat a Mortor Bonària. I tercera opció, temporer al regadiu de la Plana de Lleida. Clar, o sigui, tenint en compte el Guillem, broker seria plausible. Crec que seria plausible, però no ens agrada, els dos ja ho hem comentat. És com molt evident, no? El Lleida temporer, llavors, com que no em fio gaire del Guillem, no sé tu com... Jo ho veig segurata una mica. A mi m'agrada, a més és un... O sigui, fa
fa per estudiar, no? Perquè pots, mentre estàs allà fas la ronda, però després t'asseus una estona i pots anar mirant apunts. Clar, és veritat. Clar. No ho havia pensat, No ho havia pensat i per tant és incorrecte. La resposta correcta és temporer al regadiu de la Plana de Lleida. Vale. Amb només 16 anys, en Cosmin descobreix la verdadera jornada intensiva, la que comença... Home, és que us juro que és verdadera aquella jornada, La que comença a les 5 del matí i acaba aproximadament cap a la 1 del migdia, quan la temperatura ja ha assolit els 35 graus i les cigales crepiten, no perquè estiguin cantant, sinó perquè s'estan fregint com un ou ferrat en una paella cantant. En llatí, crispetum cripetorum. Algo por ahí, sí. Les primeres setmanes són dures, però a còpia de temps en Cosmin s'hi va acostumant. Al nostre protagonista li agrada especialment aprofitar la pausa de mig matí per xerrar una estoneta amb la resta de treballadors. Més enllà de les disputes efusives sobre futbol, en Cosmin s'interessa especialment per la condició dels temporers, molts dels quals passen la temporada vivint inhumanament al carrer, a la ciutat de Lleida. Per què, es pregunta el Cosmin, passa aquesta situació cada any sense que cap polític, cap instància hi posi remei? En paraules força menys tècniques, els seus companys li responen que els polítics responsables de l'assumpte fa temps que pateixen una fascinant classe d'amnèsia provocada per un cas alarmant d'hipertròfia testicular. Huevo un torero, Se me ha subido el huevo, ¿no? Ja l'occipital. Se m'ha quedat aquí al front i no puc pensar. És semblant al dels preus universitaris, els mateixos huevos. Durant els 3 anys que treballa a la fruita, en Cosmin aprèn un bon grapat de coses. Quan és a la meitat dels seus estudis de dret, però li surt una oferta de feina que li donarà uns ingressos més permanents i constants que la feina de temporer. Quina feina és? Primera opció, caixer del supermercat lleidatà Plus Fresc. Segona opció, professor de repàs particular en una casa superbenestant. Tercera opció, transportista d'una empresa de transports. Ai, si arriba a ser d'una altra empresa... M'agradaria molt com tenir la casa benestant, perquè acostumen a pagar bé, o una mica millor les classes particulars. Com ho veus tu? Jo crec que justament aquesta gent és bastant garrepa, tenen diners, però és que tenen diners perquè no els deixen anar. Jo crec que aquí en Cosmin se l'està jugant. M'agrada transportista. Ja, per C de Correla, no? Per C de Correla, efectivament. És que realment, jo he fet classes particulars a classes benestant i no paguen tan bé. Bueno, transportista. Transportista? Dale. Pues l'esteu cagant molt avui. La resposta correcta és profe. En una casa benestant. Macho, Adrià. Tu has de pensar que la penya que no té noció del diner, tu li pots demanar el que vulguis. 50 euros l'hora. Endavant. Tot fent de professor 3 tardes a la setmana, en Cosmin obté uns recursos més estables que treballant de temporer. Més constants, diguéssim. Treballant de temporer tens 2 mesos que cobres a l'estiu i que són diners, però clar, els tens en un pic. La Paula, l'estudiant de tercer d'ESO a qui en Cosmin fa repàs, és una noia força tranquil·la i afable, que en realitat no necessitaria fer repàs, però que ha demanat als seus pares de fer-ne pel sol desig d'ampliar els seus coneixements. Uau. De la família, que no té absolutament res a veure amb la Paula, és ficció, no? En Cosmin sí, n'aprèn un bon grapat de coses, de tota la família. En primer lloc del fill. El fill gran de la família, en Pablo, li ensenya que és possible començar el dia cap a 3:45 de la tarda i que el cafè, que deu ser cosa de pobre, és perfectament substituïble per un gin tònic o un martini i una ratlleta de farlopa per acabar de fer baixar. El sucre del cigaló, El sucre del cigaló. La mare, de nom Lídia, li ensenya que l'única manera de sobreviure a una casa poblada per 2 toxicòmans insofribles és dur una vida frenètica, amb milers d'obligacions que la mantinguin lluny de la per altra banda comodíssima i renunciable mansió de 1.000 metres quadrats. I el pare, en últim lloc, el visionari superdotat que decidí que el seu fill duria el seu mateix nom per facilitar al màxim les interaccions familiars. Cosmin Júnior. No, Pablo. El pare, dic, li mostra com l'acumulació aberrant de capital i el treball esforçat són antònims radicals, com la nit i el dia, la vida i la mort o
les polítiques esquerranes i el PSC. Pimba! Està a l'illa al terra, A la casa, aviam, no fer els pressupostos que vol. A la casa, en Cosmin fa amistat amb la Fàtima, que és la dona racialitzada que es dedica a fer la netesa, i a la qual en Cosmin ajuda en les freqüents situacions de criptoracisme que la Fàtima també ha d'afrontar. La més freqüent és la situació en què es profereix la fatídica pregunta: i tu, Fàtima, per què portes vel? Pregunta davant la qual en Cosmin intercedeix, tot recordant que la llibertat religiosa està recollida per l'article 16 de la Constitució espanyola. Després de graduar-se i habilitar-se per exercir la professió, en Cosmin topa amb un cas mediàtic que pot esperonar crucialment la seva carrera. Em pots recordar, sisplau, què estudiava el Cosmin? Dret, i per tant la seva carrera d'advocat laboralista. Molt important. Quin cas és aquest? Primer cas. La causa del sindicat de porquets contra Bonària per explotació indeguda de pretextos agroalimentaris. Sí, sindicat de perquè, clar, jo estava com firmant amb la... Firmant amb la pezulla. Segon, la causa d'un col·lectiu d'agricultors contra les grans superfícies que els compren el producte a preu de misèria. Podria ser perquè ha treballat al camp. Tercera opció, la causa dels temporers contra les institucions polítiques huevudes per reclamar unes condicions de vida dignes durant la temporada de la fruita. La sé. Jo espero que no sigui aquesta, perquè ho porta clar si ha de guanyar la seva primera causa contra la institució. Gran causa. Però hem vingut a jugar. Hem vingut a jugar. No, el Cosmin, o sigui, com estudia dret, per tant es domina en el llenguatge de les institucions i pot defensar els seus companys temporers. Ex-companys. Vinga. CCC. No podem fer la B després perquè serem uns culturetes. Pues l'hem encertat. Sí! Vamos! És la causa dels temporers. En Cosmin fa història i, malgrat la gravetat literal de la hipertròfia testicular dels polítics de torn, guanya la causa dels temporers i aconsegueix que es construeixin 2 macropavellons molt ben dotats a la zona de l'Horta de Lleida. Arran d'aquesta gran efemèride, comença a fer activisme polític i va guanyar notorietat com a defensor dels drets dels treballadors. Després de devenir un compromès advocat laboralista, amb una llarga i exitosa carrera, acaba prenent el relleu de Jaume Asens com a diputat del FE, el Front d'Esquerres, que es crea arran de l'absorció de Podem per part d'Esquerra Republicana i que, el 2045, continua sent incapaç de vèncer el Parasif Pubi. El què? Parasif Pubi. El partit absolutament diferent de l'antiga Convergència i format pels únics vertaders independentistes. Parasif Pubi sonava bactèria. Sí. El fill de puta li feia tanta gràcia que s'estava pixant només amb les sigles. El nom és com... O sigui, Parasif Pubi, vaya nom, no? En fi, aquest partit que no poden guanyar. De fet, però, en un giro d'esdeveniments, tristament, en Cosmin passa part dels anys d'adultesa desterrat al gulag del Medio Aragón. Per raons metafísico-teològiques que un marxista rojipardo bla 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 Espanya torna al nacionalcatolicisme el 2052, incapaç de no sucumbir a la implacable primavera dels caprapats que assola Europa. Tots els polítics, activistes i demés figures esquerranes com en Cosmin són, en fi, desterrats en gulags. Contra pronòstic, però, el 2061 es produeix l'anomenada Revolució Republicana, amb la que, per bé que sembli, i segurament és una utopia impossible, Ibèria esdevé finalment una república federal constituïda per 4 estats, sent un d'ells la república alliberada dels països catalans, governada pel cap de Lluís Companys, Àngel Muera, Ronyo, el cap de Richard Nixon a Futurama. Ets el Muera, més. És que és com una salmuera. Que no deu poder obrir els ulls perquè li piquen. I ja està, fins aquí la història del Cosmin. Ai, no, és que estic rient massa, necessito posar música. A la República Federal d'Ibèria, vull dir, Portugal i Espanya... Sí, bueno. sí, són Ibèria. Bueno, molt bé. Un dels estats és l'estat alliberat dels països catalans. Ai, ha estat alliberat, Vale, Fran, sisplau, posa'm la música. M'estic rient massa. Per passar l'estona. Amb el Quila, l'Adri i el Guillem.